Cal encarar la mort amb un somriure. Vam oblidar-ho en néixer. Sempre hem penjat del fil de l'alegria d'un cap a l'altre, fràgil, mentidera. El goig avui és poder escriure, encara. Vestir-se amb les paraules d'allò que més estimes, pautar la solitud, fer somriure les ombres. Per no anar-ho. I per poder-te presentar tan ruc com ets, el joc final del dubte i la certesa. Per perdre o per guanyar, que el joc és joc. De mi a mi, quin llarg viatge. Que inútil sense un tu, sense un nosaltres. Recull la llum si encara és clar. Escric, el temps s'escapa i el temps no fuig. No sóc ahir, sóc sempre avui. Sóc jo qui el deixa enrere i amb sang. Comença amb mi i acaba amb mi. M'enganya, em sedueix, m'obsessiona, però li guio els dies. Podré escapar-me amb ell quan calgui sense pors? Aquesta és l'única resposta que podria estimar, tot i que fos mentida. Per sempre no és pas lluny, per sempre és ara. El que és lluny és tornar.